L'element que ha de sortir en aquests curtmetratges havia de ser una mitja. A partir d'aquí, a partir d'aquest element de la mitja, tots han fet els seus curtmetratges, que tot seguit veurem. Abans, però, doncs, suposem que de la quinzena de directors que han participat, n'hi deu haver uns quants que estan aquí entre nosaltres. Si n'hi ha algun que en alguna ocasió ens han dit que els agradaria explicar el treball que han fet, doncs ara és el seu moment perquè pugin i ens expliquin el seu treball. Hem incorporat dos premis nous, que són el de millor guió i millor interpretació. I doncs, per ampliar una mica el ventall de premis. Ja tenim aquí alguns dels representants. Vosaltres, expliqueu-nos qui sou i què heu fet. Hola, bona nit. Meu nom és Joan Pau. I bueno, he participat activament en el curtmetratge que es titula El mètode és Ben Steiger. Parla una miqueta sobre la gent que és diferent a nosaltres i que, tot i així, hem de mirar a entendre'ls i acollir-los en la nostra societat, així com passa en aquest poble, no?, de Casal. I bueno, espero que us agradi la historieta i, bueno, i que us faci una miqueta de gràcia. Gràcies. Quin ha sigut el vostre cas? Hola, bona tarda a tots. Nosaltres som en Joan Enric Barceló i en Víctor Correas. Hem fet un curt, el títol de Mitja Vida, i és un curs sobre la diversitat i sobre la pressió social sobre aquelles persones que volen ser diferents. Espero que us agradi. Moltes gràcies. Mira els curtmetratges i després doncs, el jurat ens explicarà les seves deliberacions i coneixerem la seva decisió. Què ha fet el cura aquell de l'escena de guerra? Notícia d'última hora. Una plaga de mitges ha arribat al municipi de Cassà de la Selva i s'està reproduint de forma incontrolable. La policia i serveis d'emergència estan desbordats i tenen pel perill que pot suposar la població. Un vídeo aficionat ens ha proporcionat imatges on es contempla la gravetat d'aquesta mateixa tarda, a la plaça Petita. L'alcalde, Antoni Molina, ha volgut comparèixer davant els mitjans, tot esperant una millora de la situació. Serenys i casanenques, la vila està en perill. Declaro situació d'emergència. Que Déu ens agafi confessats.
comuna coneguda amb el nom de Maria Filla. Hola, Josep. Hola, molt bon dia. Bé, el primer cas de Maria Filia va aparèixer al 73-75 i després de moltes proves estem obtenint resultats positius en gallines. Jo no estic malalt, jo m'agrada, això sí, hi ha el metge que ha vingut aquí al cap i em don pastilles, em don injeccions, jo res, ja l'he dit, però ell és tot tot i bueno, tot. Ah, jo per mi no és cap malaltat. Per mi és una cosa com que l'he vist tota la vida així. Precisament el raro sabia que li veia sense, però és un bon nano i mira, té aquesta idea i aquesta manera. Bon dia. Voldria roba. És per impressionar una dona, saps? Ja, sí, home, podríem començar amb una camisa de color blanc, una corbata però d'una color, amb una americana negra i unes sabates adequades. Perfecte. Tingui, passeu bé. Sort. Gràcies. Bon dia. Bon dia. Sí, sisplau, sí. I el més important, 600 euros. Esperem que us hagueu divertit molt. Moltes gràcies per la vostra participació. A tots els participants d'aquest any i a tots els que us hagin agafat, us hagin picat el coquet de la direcció de cinematogràfica, l'any que ve us tornem a esperar en l'edició 2009 del Correcurs. Moltes gràcies.